Durant les dècades dels anys 40 i 50 del segle passat, l'exèrcit espanyol va dissenyar i construir una barrera estratègica de defensa que abastava tota la frontera pirinenca, des de Portbou fins a Irun. Dels 10.000 assentaments inicialment previstos, se'n varen acabar construint aproximadament la meitat. Moltes d'aquelles fortificacions encara són avui ben visibles i ens poden ajudar a explicar la seva pròpia història. Encara no fa un any que Franco ha derrotat la República i ja té un seriós motiu de preocupació. La confrontació militar que s'estén ràpidament per tota Europa. La guerra llampec que practica la Wehrmacht ha permès l'exèrcit nazi ocupar la veïna França en poques setmanes i només l'afinitat entre els règims feixistes i la deplorable situació en què es troba Espanya després de la Guerra Civil fa que el corró alemany s'aturi just a l'altre costat dels Pirineus. En un moment donat, la preocupació de la Guerra Mundial havia tocat Espanya al 100%. Els alemans estaven en un plan de recuperar el que s'havia perdut a la Primera Guerra Mundial. Qui a ferro mata, a ferro té por de morir. I Franco experimenta el temor i la desconfiança propis de qui ha accedit al poder per mitjà de la força. La organització defensiva del Pirineo nace en un intento de los militares del régimen de Franco de evitar una posible invasión exterior. Dependiendo de las épocas, esta podía venir bien de las tropas alemanas o bien de los aliados. Hay suposiciones como las que también mencionan de que los rusos, no contentos con la toma de Berlín, podrían seguir con la campaña hasta España para volver a recuperar este gobierno. En aquest context d'incertesa i dubtes, blindar la frontera natural dels Pirineus per impedir el pas a un hipotètic exèrcit invasor comença a ser vist pel règim franquista com una necessitat prioritària. La utilitat d'aquestes obres va ser de caire preventiu per evitar una possible invasió d'un exèrcit que podia venir del nord i que, d'alguna manera, doncs, aquestes obres podien servir per barrar-li el pas. El mes de setembre de 1939 es crea la Inspecció General de Fortificaciones amb la missió específica de portar a terme un estudi preliminar de la serralada pirinenca. Estudi que més endavant permetrà dissenyar sobre el paper l'organització defensiva dels territoris de frontera. La primera conclusió a la que s'arriba en els treballs preliminars és que cal consolidar i eixamplar els camins forestals, així com obrir carreteres de muntanya que faciliten les comunicacions i la logística d'abastiment de munició i aliments a la soldadesca. La verdad es que empezó de una forma bastante precaria. No está el paisaje no es ahora como era entonces. Muchas carreteras eran caminos, muchos caminos eran sendas. El ejército tuvo que abrir caminos nuevos, sendas nuevas para poder transportarlos el material. Abans havia vingut tot el regiment de sapadors que havien refet totes les carreteres del Pirineu perquè totes estaven volades. La tasca de dur a terme aquestes primeres obres d'inspecció i acondicionament fou encarregada a dos regiments de fortificació i, de manera especial, als batallons de treballadors, formats per soldats que complien el servei militar en unitats de càstig pel fet de tenir antecedents polítics. En
En este campamento residieron durante bastantes años un batallón de trabajadores que trabajó en la construcción no solo de las fortificaciones, sino de las carreteras que necesariamente tuvieron que construirse para mantener comunicado el ámbito fortificado. A banda dels treballs de millora dels camins i les infraestructures, durant els anys 1939 i 1940, aquests batallons de treballadors iniciaren la primera fortificació al País Basc, on la frontera semblava més vulnerable. Una obra coneguda amb el nom de Fortificación Vallespín i que es caracteritza per tenir unes llargues galeries subterrànies. Las fortificaciones más antiguas se construyeron entre los años 1939 y 1940 y fueron diseñadas por el coronel Vallespín. De ahí que esta parte de la fortificación, que es la parte más antigua de la organización defensiva del Pirineo, se denominara Fortificación Vallespín. Octubre de 1940. Franco rep el primer revés important en una decebedora trobada amb Hitler a Hendaya. Si al dictador li quedava algun dubte, ara ja sap que farà bé de no refiar-se de ningú, tampoc dels altres feixistes europeus. El règim de Franco tanca files i amb la seva falsa neutralitat aconsegueix mantenir-se al marge del conflicte mundial. Any 1942. La guerra mundial comença a fer el tomb. Quan les tropes aliades aconsegueixen fer-se fortes al nord d'Àfrica, Espanya queda atrapada entre dos bàndols. Els aliats assetjant l'estret de Gibraltar i els nazis controlant la cara nord dels Pirineus. Llavors els americans desembarquen al nord d'Àfrica i els alemanys ocupen tota França. Estem parlant de l'any 42, novembre del 42. Això és un canvi completament per a Espanya, perquè llavors Espanya estava emparedada entre un exèrcit i l'altre exèrcit, sense saber els plans estratègics d'aquests dos països, no d'aquests països, dels països. En la següent ordre general d'operacions previstes, datada a novembre de 1942, l'Estat Major Central es fa ressò del perill que pot arribar des de l'altra banda de la serralada pirinenca. La situación actual de Francia pudiera determinar que elementos de distintas procedencias, ya sean fugitivos de los alemanes, franceses que quieren evitar el ir a trabajar a Alemania, rojos españoles refugiados en Francia, o ideólogos de tendencia marxista, intentaran penetrar en España por la frontera francesa, incluso con armamento, para, en combinación con los rojos refugiados en los montes fronterizos, provocar desórdenes en nuestra patria. Els rojos refugiados que s'esmenten a l'ordre general d'operacions són l'altre problema del règim franquista. Es tracta del maquis, format per antics combatents de l'exèrcit republicà, convertits en guerrillers. De tant en tant venia un avís de la Guàrdia Civil de Planoles dient que s'havia hagut una filtració de què passarien uns maquis. I aquí, una nit, me'n recordo, 25-0, el sergent va fer posar de guàrdia i jo li vaig dir, escolti, no passarà ningú per aquí, amb aquest fred i aquest torn, no passarà ningú. Sí, que pode passar, no sé què. No obstant, no és contra el maquis que és concebuda la línia defensiva dels Pirineus, sinó que s'estructura per aturar un exèrcit poderós que pugui arribar des de territori francès. La línia no té res a veure amb els maquis. No es posa un contracarro contra un maqui, bueno, té res a veure. Aquesta línia és per defensar-se d'un exèrcit potent que havia de venir del nord, un exèrcit doncs, que podia venir per les carreteres, per la muntanya, i per això es fan obres també antitanc. No és una obra contra els maquis, gent de grups reduïts o que poden anar a peu per la muntanya, sinó un exèrcit poderós. Les victòries de l'exèrcit aliat se succeeixen i l'avenç de les seves tropes genera més i més inquietud entre els prohoms del règim franquista. En aquell moment, el règim d'en Franco està aïllat i, naturalment,
igual que hi havia hagut aquí a tocar, doncs hi havia les tropes dels nazis, això, doncs també podien tenir la por, o deien, de que qui sap, més a saber si els russos podien arribar fins aquí, coses una mica absurdes. Llavors els alemans es retiren. Llavors ja no tenim alemans al nord del Pirineu. Ja sabíem en qui tractàvem, amb els aliats. La possibilitat d'una invasió sembla cada cop més real i és en aquest context que es dona l'ordre definitiva d'aixecar una àmplia i ambiciosa barrera fortificada en els Pirineus. Passa el temps i el govern decideix fer la línia de defensa del Pirineu. L'any 43 era la decisió. Hi havia unes guarnicions al Pirineu fortes. La decisió és que els jefes i oficials d'aquestes guarnicions fessin l'estudi del terreno. Aquests projectes, immediatament, va haver una direcció que es va establir a Saragossa, una direcció que era la coordinadora de tot aquest moviment que estem parlant. Una espècie de secret, perquè l'ordre era que es fes aquest estudi, però de paisà. Coincidint en el temps amb l'alliberament de París del jou del nazisme, qui sap si només de manera casual es posarà en marxa un completíssim pla estratègic que supera amb escreix tot el que s'havia fet fins aleshores. Un pla que es coneix amb el nom de Instrucción C-15. En un moment de dubtes per al règim per la seva subsistència, l'agost de l'any 44, el dia abans que els aliats entrin a París, es dicta la instrucció C-15, que és la que d'alguna manera doncs, marca l'organització defensiva dels Pirineus, què s'ha de fer per fortificar globalment aquesta serralada. La instrucció C-15 indicava que el territori s'havia d'organitzar defensivament en centres de resistència, unitats a les quals es confiava el control d'una franja de terreny que ocupava l'espai d'entre 1 i 4 quilòmetres de front. Un centre de resistència és un espai territorial que s'ha de defensar amb un batalló d'infanteria. En total serien uns 600 homes. Contemplava la construcció de 96 centres de resistència a Catalunya, 20 a Aragó, 36 a Navarra i 17 al País Basc. El nombre de centres de resistència variava en funció de les necessitats estratègiques, de les vies de comunicació i, sobretot, de l'orografia. En Aragón és donde menos asentamientos defensivos se construyeron por el hecho de que Aragón es la comunidad en la que posee las cumbres más elevadas, los pasos más difíciles de montaña, con lo cual una posible penetración desde Francia por tropas enemigas pues era muy dificultosa. Un centro de resistencia ideal sería 4 kilómetros por 3 kilómetros, 4 por 3, y tendría un batalló de 4 companyies. Les 4 companyies són la companyia de Plana Major, la companyia i 3 companyies de fusileros. A cada centre de resistència se li adscrivia la força d'un batalló d'infanteria. Es va preveure també que en cadascun d'ells s'hi alçarien un nombre variable de búnquers.
En principio, el Pla General contemplaba la construcción de 10.000 obras al largo de todo el Pirineo, 6.000 a Cataluña, y de estas 6.000 obras que se van proyectar a Cataluña, se van construir la mitad. La organización defensiva del Pirineo contó en lo que es el territorio navarro y guipuzcoano un total de 2.800 búnkeres previstos, de los cuales se llegaron a construir un 60%, es decir, aproximadamente 1.800. Conceptualment, sembla clar que la línia dels Pirineus s'inspirava en la idea de fortificació, més pròpia de la guerra de trinxeres i que ja aleshores havia restat antiquada. Durant el període d'entreguerres, del 1919 al 1939, Europa havia vist aixecar construccions defensives d'aquesta mena per tot arreu. S'havia fet la línia Mannerheim a Finlàndia contra Rússia, s'havia fet la línia Gustav a Itàlia, la línia gòtica, la línia Valdalpina entre... havien fet abans de la guerra els italians amb Àustria, la línia Metaxas, la línia d'Atlàntic feta pels alemans, agafant moltes peces de la línia Maginot. El principal referent era la línia Maginot, que l'exèrcit francès havia iniciat l'any 1922 al llarg de la frontera que el separa d'Alemanya. Si bé, a diferència d'aquesta, la barrera defensiva dels Pirineus fou concebuda com un sistema en profunditat. La línia Maginot francesa era una línia d'una categoria impressionant, no acabada quan va començar la Guerra Mundial, que era lineal, en poca profunditat, però els alemanys ja la línia Sofrida l'havien fet més profunditat. Això és el que aquí es va decidir. La línia estudiada per Espanya tenia una zona avançada, una zona de resistència i una zona de reacció. Tot això, en profunditat, són de 14 a 20 quilòmetres. Tanmateix, no és comparable la línia Maginot amb la dels Pirineus, ja que l'abismal diferència de mitjans humans, materials i tècnics deixa el projecte franquista en molt mala posició. Perquè entonces no hi havia ninguna maquinària allí. Tot era base de pico i pala. Allí no había maquinaria, ninguna. El artificiero, a la hora de preparar las cargas, pues el tío me apretaba el fulminante, sujetaba la mecha contra el fulminante con los dientes. Y claro, a nosotros nos habían advertido de los peligros de manejar los explosivos, sobre todo los fulminantes. Digo, pero por Dios, ¿cómo haces esto así? Digo, el peligro que te expones. Bueno, el hombre era un minero asturiano, y muy competente, y el tío me estuvo escuchando en silencio, muy atento, y al final de mi perorata pues dice, de acuerdo, mi sargento, deme los alicates. Y digo, ¿cómo, que no hay alicates? Pues no, no había alicates, y no los hubo mientras estuve ahí. Pero lo que son las cosas, y al final yo llegué a morder también, y a apretar con el fulminante. L'únic element en comú de totes aquelles construccions és que es mostraren poc o gens eficaces per aturar les embestides de l'aviació moderna o dels potents carros de combat. No havia servit de res ni la línia Siegfried ni la línia Maginot, els dos defenses que s'havien fet per part dels alemanys en una banda i per part dels francesos per l'altra. Aleshores, i amb el fracàs de la sòlida línia Maginot com a precedent, hom es pregunta... com és que el franquisme va insistir en aixecar aquella arcaica barrera defensiva als Pirineus? La línia Maginot, que tenia molta més profunditat, va demostrar que no servia per res i, per tant, aquesta obra que va fer Franco doncs ja va sortir amb mal peu. Ara, en realitat, va servir per entretenir tota una sèrie de regiments.
Per al disseny dels diferents assentaments, hom partia dels models establerts en manuals i reglaments que fixaven aspectes com l'emplaçament, la gruixudària, les dimensions o el camuflatge. Tanmateix, el patró de la normativa general va anar-se modificant en el decurs del període de construcció i a partir de 1946 es varen flexibilitzar les instruccions perquè s'adaptessin a les circumstàncies concretes de cada zona. S'idearen fonamentalment quatre tipus d'assentaments: els de comandament i observació, els búnquers a cel obert per a morter i per a metralladores antiaèries, els assentaments d'artilleria contra infanteria i contra carros i els més habituals per a metralladora i fusell metrallador. Els observatoris estaven situats en posicions elevades i dominants, amb àmplies panoràmiques, i havien de complir la condició de veure-hi sense ésser vistos. Ens trobem davant d'una casamata o d'un búnquer d'observatori o lloc de comandament. En aquest cas, doncs, aquí en tenim un que és del centre de resistència 43, situat estratègicament al damunt de la vall de Ribes, a la muntanya de Sant Antoni, i al fons hi tenim, doncs, tota la vall del Freser. Aquestes troneres volten els 360 graus, per tant, vol dir que es pot veure el panorama de tota la vall de Ribes. Nos encontramos en el puesto de mando de la organización defensiva de Gaintxurizketa. Desde aquí, la persona al mando del batallón impartía sus órdenes a todos los búnkeres para rechazar cualquier invasión que pudiera venir de la frontera. Concretament, jo que vaig fer, en part, no totalment, els dos observatoris, el de el torrent de la Font dels Avets, tocant a Toses, i el de Pedra Picada, de 2.000 metres d'alçada. Allà hi pujàvem amb les mules, carregant els fracs de ciment, i com que hi havia neu, jo hi posava els esquís i després baixava esquiant. Era molt important que l'observatori tingués la capacitat de poder, en un lloc difícil de poder abastar amb unes bales, poguessis tenir el màxim de visibilitat, que podia ser d'un sol lloc o dels dos llocs. En els emplaçaments a cel obert hi havia una part interior que servia de refugi pels soldats i per guardar-hi la munició, que es comunicava amb l'exterior a través d'una rampa. Al de fora, una circunferència formigonada d'uns 3 metres de diàmetre marcava el punt on situar l'arma. Per als emplaçaments de metralladores antiaèries, normalment una Oerlikon de 20 mil·límetres, també s'escollien posicions elevades amb una gran amplitud de batuda de tir. El morter més utilitzat fou el de 81 mil·límetres, i amb ell s'intentava cobrir les posicions més estratègiques, com per exemple l'estació internacional de Can Franc. Esta estació, debido al enclave estratégico que tenía, pues era un punto obligado de defender, puesto que el túnel internacional ferroviario que une Francia con España, pues era una vía posible de penetración de tropas, de carros, etcétera. Els assentaments d'artilleria eren els més grossos. De planta rectangular, varen ser concebuts per encabir-hi un canó antitanc i emplaçats de manera que poguessin batre les carreteres i vies de comunicació. Els búnquers de combat per a armes automàtiques foren els més nombrosos i repetits. S'armaven amb una metralladora o simplement amb fusells metralladors. Generalment tenien una sola espitllera, per bé que també n'hi podia haver dues. Aquest és un assentament de fusell metrallador. De fet, les obres que més es van repetir en els centres de resistència van ser els assentaments de metralladora i de fusell metrallador.
Tenint en compte el gran nombre d'assentaments planificats, que arribaven a la xifra de 10.000, la Junta de Defensa i Armament optà per obrir una fitxa individual per a cada búnquer on s'assenyalava la situació precisa en el mapa, les característiques de l'armament, la missió assignada o la cobertura de tir. Contrastant construccions defensives gairebé contemporànies, es pot observar la concepció un tant rudimentària de l'arquitectura militar franquista. La comparativa amb els búnquers alemanys del mur atlàntic dona fe de les diferències en el gruix i la densitat de les successives capes del formigó armat. Pel que fa a la solidesa dels murs, es va dictar que la cara frontal havia de tenir 1 metre d'amplada i la resta del perímetre un mínim de 85 centímetres. Tota l'obra es fa de manera que l'impacte d'artilleria de 105, de calibre 105, que no faci mal al búnquer, no l'atreveixi ni el desfà. Després es va decidir augmentar el 155. Vol dir que quan es parla dels búnquers es parla d'un blindatge formidable. No obstant, alguns dels que treballaren afirmen que rarament es complien aquestes premisses. Y mucho me lo tenía que improvisar yo, porque una cosa era el plano y otra era la dificultad real que había que... Por ejemplo, la chimenea, pues la inclinación de la chimenea se la di yo la que pude. Havies d'anar a buscar un lloc on hi hagués, doncs, una mica de sorra, perquè si no, no teníem maquinària per poder fer sorra. El ferro no era fàcil, però fèiem servir el ferro que podíem. A Espanya li faltava ferro, però llavors es van desfer molts ferrocarrils de via estreta. Tot això va anar a parar molt a fer els blindatges. En la pràctica diària, el formigó armat s'obtenia de la barreja de 3 pales de grava, 2 de sorra i 1 de ciment, però el proveïment de materials fou molt irregular. Ciment, sorra, grava i ferro, fusta, per fer el encofrat. És molt important evitar que la gelada doncs destruís el formigó, perquè, esclar, si abans que confragui amb la humitat l'aigua es gela, desfà el formigó. Per tant, havíem posat uns bidons, els omplíem de neu, pujàvem llenya, allà dalt la pedra picada, concretament, perquè allà no hi havia arbres, i fèiem foc, i aquell foc escalfava amb l'aigua i fèiem el formigó amb aigua calenta. En alguns llocs el ciment escassejava i desapareixia misteriosament, a vegades com a moneda de canvi per estrapar-lo, mentre que en d'altres llocs es deixava fer malbé. El fet és que la resistència del formigó era diversa i presentava seriosos dubtes. Els capitostos del règim semblen haver pres consciència de la poca solidesa de les fortificacions i de l'escassa resistència que oferirien, sobretot davant d'un atac amb artilleria pesada. Així ho dona a entendre el següent paràgraf extret de la Instrucció General número 1 de juliol de 1945, que fa referència a les normes específiques de construcció i que destila un cert aire de justificació i fins i tot de resignació. La protección de los enclaves ha de buscarse en la diseminación, ocultación, enmascaramiento y pequeñez, más que en la robustez de la coraza. I és que allà on no arribava el pressupost o els mitjans materials, calia sortir del pas fent servir la imaginació per aconseguir almenys un bon camuflatge. Per al camuflatge s'utilitzaven les pedres de l'entorn i allà on es podia, hom semienterrava o excavava les fortificacions a la roca, imitant en la construcció les feixes dels pagesos i les barraques de pedra seca del camp. La precarietat de la construcció no enganyava ningú.
En aquests termes, n'informava un comitè d'experts al Consell de Seguretat de la ONU després d'haver dut a terme una investigació sobre el terreny. Las fortificaciones de la región de los Pirineos, esencialmente concebidas como defensas, son compuestas de obras de campaña improvisadas y de un número pequeño de hormigón. Serán sin duda eficaces contra los ataques de fuerzas provistas de armas ligeras, pero poco efectivas contra ejércitos bien equipados. El 27 de maig de 1947, Franco visita en secret les obres que es porten a terme a la Collada de Toses, a la província de Girona. Allà és rebut, entre d'altres, pel comandant José Luis Aramburu Topete, antic membre de la Legió Azul a Rússia i que mana el batalló de sapadors encarregat de les obres. El comandant era Aramburu Topete. Després va ser tinent general, cap de la Guàrdia Civil, i va ser el que va detenir en el Tejero. Era una persona honesta que sabia el que es feia. El dictador, que ha escrit un llibre sobre estratègia militar defensiva, té dubtes i qüestiona com s'estan duent a terme els preparatius. El que més l'irrita és la intuïció que aquells emplaçaments no servirien de gran cosa. De fet, després del fracàs estrepitós de la línia Maginot, Franco és conscient que ni tan sols pot comptar amb que les fortificacions tinguin un efecte dissuasori en l'enemic. Insegur, disgustat pel que veu, interroga el comandant Aramburu Topete. Aramburu, ¿ha leído usted mi libro, el ABC de la batalla defensiva? Por supuesto, mi general. ¿Y usted cree que esto se parece a lo que se dice en el libro? En absoluto. Sin embargo, debo decirle que nos ceñimos a las instrucciones del Estado Mayor Central. Claro. Claro, pero sea sincero, Aramburu. ¿A usted qué le parece todo esto? Si quiere que le diga la verdad, mi general, a mí esto me parece una trinchera carlista, pero lo bestia. Ya veo. Tots d'aquesta obra de fortificació van ser soldats de lleva. En l'època que es va construir ja no existien els batallons de treballadors. Se especula o se dicen muchas veces que en esta línea defensiva se trabajó en plan trabajos forzados con prisioneros de guerra. Es totalmente falso. Una construcción que se construye como secreto militar nunca puedes meter personal enemigo a tus ideas, con lo cual siempre fueron soldados de reemplazo. Els xicots que van fer això eren nois de l'estat espanyol, diguéssim, mobilitzats, no eren presos ni el que fos, eren soldats de quintes. Eren soldats que d'alguna manera formaven part, com si diguéssim, d'una empresa militaritzada de construcció, que es movien d'un lloc a l'altre, per la zona dels Pirineus. Jo de guàrdies de quartel així no he hecho nunca. Yo tenía ya un fusil
que me le dieron cuando la instrucción y aprendí a tirar tiros allí y todo eso, y después de fusil nada, allí estaba el fusil y nada. O sea que de mil y nada, aquello era trabajar. Encarregar les obres a una empresa civil era inviable econòmicament i estratègica. El cost d'aixecar un assentament era fins a 4 vegades inferior si les obres eren dutes a terme pels mateixos soldats. Òbviament, es va optar per la solució més econòmica. El 45, 46 i 47 es treballa al 100%. 12.000 sapadors repartits a la frontera, apoyats amb les unitats de guarnició que també que donaven apoyo, tots aquests estan treballant i estan treballant fort. I el 48 s'acaben els pressupostos, bueno, es redueixen els pressupostos, es redueixen les unitats. Per als soldats de les primeres lleves després de la Guerra Civil, molts dels quals varen acabar fent 3 anys de servei militar a causa de la manca d'efectius humans, les condicions de treball en les fortificacions dels Pirineus foren penoses i hagueren de suportar la intempèrie i l'escassetat de roba i de menjar. Porque era joven y podías con todo, pero lo pasamos mal, mal, en todos los conceptos. Las condiciones podemos pensar que eran bastante duras. Si pensamos que en otoño de 1944 es cuando empiezan las obras, también el clima cambia mucho. Los inviernos de aquellos años a los de ahora ni se parecen en nada, con lo cual nos hace pensar que toda esta gente que estuvo trabajando en estos asentamientos, pues bueno, pues no lo debieron pasar francamente bien. Una camisa, un pantalón y a tirar para adelante. Sí, pero de ropa interior no tenías que tener tú. Salían de los barracones para trabajar y que se iban a lavar al río y que, bueno, echarse un poco de agua en la cabeza para peinarse, se les quedaba helado el pelo. En fin, anécdotas de esas, como que les echaban tizón en el café para darle más color. Siempre en cuestiones de paja. De camas no teníamos en el suelo. Sábanas, bueno, sábanas. Mal, mal, mal. No estuvimos en la guerra, pero estuvimos mal. Era el xalet, diguem-ne, que s'havien construït els oficials per poder portar a terme totes les fortificacions d'aquesta zona. Jo dormia sol aquí, no podien dormir-hi els soldats. Els soldats dormien amb una xabola que no l'hem trobada, que estava per aquí. Segurament està enfonsada i ja no existeix. Però bé, llavors, jo dormia tot sol, feia molt fred, teníem una poela, el sopar, feia alguna cosa calentona, amb la llenya omplia la poela i em ficava a dormir amb 9 mantes, feia un fred. A casa em van fer uns paucs i tot pels peus. Claro, el que tenía dinero, porque en su casa le habían dejado dinero, porque tenía, pues podía comer, pero nosotros íbamos por allí, que se habían vendimiado las uvas, había quedado algún racimo de uvas o peras, pues solo recogíamos. Cuando no estaban por allí, tirábamos un cartucho al río, las truchas, claro, al explotar, salían. Entonces las cogíamos y las asábamos. El següent informe, redactat pel responsable de les fortificacions a Catalunya i Aragó, datat del març de 1945, parla de les precàries condicions dels soldats. El trabajo duro y continuado a que está sujeto el personal de zapadores produce un desgaste de vestuario que debe ser compensado, dando a las prendas una duración menor de la asignada normalmente, extremo este que ya se ha solicitado de la superioridad, sin que hasta el momento se haya resuelto nada. Debe dotárseles de un traje de trabajo, que como más conveniente podría ser el mono, marcándole un tiempo de vida práctico y real. Para el arreglo de los zapatos, calzado que se considera más conveniente para los trabajos que la alpargata, se precisa dotar directamente a las unidades de zapadores de suela y tachuelas. El problema de la alimentación del soldado no puede resolverse por la adquisición directa y libre de artículos, por estar alguno de ellos intervenidos. Y solamente con el suministro por intendencia puede resolverse facilitando patatas, arroz y legumbres, y elevando la dotación por lo que a la fuerza de trabajo se refiere, de 100 gramos por plaza hasta 150. Per a moure els materials, es feien servir camions gairebé inservibles de tan obsolets. I per als punts més elevats o inaccessibles, s'utilitzava el recurs tradicional de les mules. Hi havia uns camions russos, que eren el Ford K, que li deien, el xarxa li deien els Katiuskas,
que eren de roda massissa i que eren, que tenien un poder de motor formidable. I aquests eren els que feien els grans moviments de materials, de més era base de mulos. Malauradament, en ocasions, les mules també eren massa velles i en els llocs d'alta muntanya amb condicions inhòspites, els homes varen acabar traginant els sacs de ciment a pes de braços. Pesava 50 kilos. Y como no había nadie que nos viera, pues a veces hacías un agujero en el suelo y vaciabas la mitad del cemento, porque, claro, y luego lo subías arriba, 3 o 4 kilómetros había. A poc, i a mida que milloraven les condicions de vida del país, les dels soldats també varen millorar proporcionalment. L'any 49-50 les coses han canviat bastant. La gent no passava gana. Trabajábamos por la mañana, pero las tardes eran libres ya. Y entonces la gente tenía libertad para irse a Canfrán, ¿no? Los que no estaban de guardia, los que no estuvieran de servicio. La comida era buena porque allí había la asignación era superior por trabajo. Feien el mateix horari que feien els soldats en una caserna normal, el que passa que aquí anaven equipats doncs, amb els instruments de treball. No era agradable estar allà dalt. I bé, encara que anaven ben equipats, els soldats. Les expropiacions arbitràries de terrenys particulars per a l'emplaçament dels búnquers fou en molts casos l'origen de malestar veïnal. Mai es va pagar un pam de terreny. Això vol dir que tots els búnquers són propietat del propietari del terreny. Si feien una obra davant d'un búnquer que tenia un camp de tiro, no es podia fer. Si volien tallar arbres que treia la dissimulació, tampoc es podia fer, tenia que fer en permís. Bé, cap als anys 50, era l'any 50, em sembla, o el 48, ara no ho recordo exactament, la meva mare va comprar un terreny a la sortida de Camprodon cap a Setcases i volia edificar un xalet. Llavors va demanar els corresponents permisos i resulta que no li van concedir els militars. Llavors Camprodon era una zona militaritzada, no li van concedir el permís perquè hi havia un niu de metralladores ja construït que vigilava la carretera per on suposadament podien venir els enemics i deien que el projecte de la casa tapava la línia de tir. Llavors la meva mare, esclar, no ho entenia i se'n va anar a veure el governador militar de Girona, no sé com el va convèncer, de que era una tonteria no permetre edificar aquesta casa i va tornar amb el permís. En d'altres ocasions, en canvi, els militars s'avingueren a trobar solucions, sobretot per suavitzar l'impacte en les pastures i els terrenys de cultiu. Feien un baixador i llavors es feia molt bé la finca perquè se sembrava o es feia patates. I van parlar amb algun jefe, que probablement que tenien bones relacions amb els jefes, i a veure si podien aconseguir fer com un ascensor i amb una escala, i llavors ho va aconseguir, i van fer com una escala, i no van haver de fer malbé la finca aquella, ho van aconseguir, o sigui que amb els jefes hi va haver bones relacions. La convivència amb la població casernària que s'allargà durant anys també fou contemplada des d'òptiques completament oposades. Des de la clandestinitat, la publicació Treball, editada pels òrgans del PSUC, denunciava aquesta presència no volguda i es feia ressò dels conflictes i del malestar veïnal. La concentració de tropes és evident i descarada. Aquesta plaga militar franquista cau damunt els camps i viles catalanes, empitjorant la ja desastrosa situació. Els horts i fruiterars, els corrals i els ramats són víctimes de la febre militar del règim. Cada poble, cada vila o masia és obligada a vestir a la gent o a vendre els proveïments als preus assenyalats per l'autoritat falangista militar. Això, quan no són requisats, per necessitat nacional. En els llogarrets turístics, els propietaris preferien reservar els immobles per als estiuejants i, per tant, es negaven a llogar-los als militars.
així que l'allotjament dels oficials va causar problemes sonats fins al punt que el governador civil es va veure obligat al 1949 a enviar-hi un delegat que forçà el lloguer de les cases. Com que els propietaris no s'hi avenien, hagué de recórrer a la força pública de la Guàrdia Civil. Una acta de l'Ajuntament de Martinet datada del 6 d'abril de 1949 també dona fe del mal ambient existent. Es leído a continuación un escrito de queja denuncia suscrita por los vecinos contra las fuerzas de guarnición de Martinet por los daños y atropellos que causan en sus propiedades. La opinión de los militares era força diferente. En un article periodístic, el general López de Sepúlveda subrayaba el enriquiment de las relaciones humanas. Tiendas, panaderías y fondas brotaron como setas para atender a miles de soldados que cobraban unos pluses de trabajo. También se celebraron muchas bodas, ya que las relaciones entre civiles y militares eran muy cordiales. El poble estaven encantats, perquè, clar, a Martinet va arribar una companyia sencera, 100 homes joves, amb els oficials, amb els suboficials, amb els fills que anaven a l'escola, que estaven nois, el millor que eren de Granada o el que fos, es trobaven en aquells poblets que hi havia una escola. En fi, això, la vida del Pirineu va canviar completament. El punt de vista que la convivència entre civils i els joves soldats fou bona la corroboren amb els seus records alguns veïns d'aleshores. Tenim moltes anècdotes amb el sentit que es feia campionats de futbol militars, molts soldats que jugaven a la Seu d'Urgell o a Puigcerdà, aquí a Martinet també hi havia un equip, en fi, i els vèiem i més o menys teníem relacions amb ells. Sí, sí, va ser correcte. Molts soldats, molts oficials, amb tot. La gent d'aquests pobles... Aquí a Martinet hi va haver 16 matrimonis entre soldats i noies de... Potser no de Martinet exactament, però dels poblets del voltant sí. N'hi havia una que es veu que havia quedat en estat una mica precipitadament i seguia el camió que s'emportava els soldats. Això ens ho van explicar uns vells del poble. I llavors el sergent o el Feres que manava el camió el va fer parar i va dir a aquell soldat: què vol dir això? Diu: és que poder sí que és el meu, doncs baixa i et quedes aquí. Li va tirar la maleta per terra i es va quedar. Malgrat que mai va ser batejada oficialment, segurament a causa del secret militar, la línia defensiva ha passat a la història amb noms diversos. En l'actualitat, els més coneguts són els de línia P o línia Pirineus. Tanmateix, d'altres qualificatius de marcat caràcter burlesc han estat tan o més populars. Al País Basc hi ha qui encara l'anomena la línia Como si no, perquè es considera que en cas d'invasió no hauria resistit cap atac. Ara bé, de tots els noms satírics, el més popular de tots fou el de línia Gutiérrez. Popularment va ser coneguda amb el nom de línia Gutiérrez. Aquest nom, que seria un nom castellà, d'alguna manera indicava el caràcter satíric de la gent que va batejar la línia, perquè doncs, consideraven que era una línia doncs, molt de nyigui-nyogui, podríem dir, si la comparem amb altres línies que van existir a l'Europa de l'època, com la línia Maginot. Per tant, era una línia molt més senzilla i, per tant, en aquest sentit, la gent que va utilitzar aquest nom Gutiérrez, que era el d'un setmanari satíric de l'època, ho va fer en aquest sentit irònic. La paternitat de la broma no queda clara. Tant pot ser que sorgís de la imaginació dels joves soldats, tips de precarietat, de la d'algun veí fart de la presència permanent de la milícia, o potser de la rancúnia dels derrotats, a qui només restava el consol de la ironia. El fet és que el tal Gutiérrez no existeix i tot sembla indicar que és només una facècia casolana pensada per riure's de les pretensions de la construcció. Em deien línia Gutiérrez en to despectiu. I no pels que la construïen,
sinó en comparació amb la línia Maginot. Col·locar el ferro dels ferrocarrils de via estreta als búnquers era una barrabassada. És de TVO i fa riure. Per això en deien línia Gutiérrez. Em penso que ve d'abans. La meva unitat era un batalló disciplinari de treballadors, militaritzat i format exclusivament per presos. La seva missió eren els treballs forçats. En aquell lloc tan inhòspit i deshabitat, hi construíem unes fortificacions de cara a França. Una paròdia de línia Maginot que nosaltres vàrem batejar com a línia Gutiérrez. Era tan prima i tan dèbil que si hagués hagut d'entrar en servei, no hauria resistit ni la primera bomba. Tot i aquestes evidències, hi ha qui troba humiliant aquesta explicació. I alguns historiadors no resignats s'han encaparrat en trobar l'origen del cognom Gutiérrez en els arxius militars. No t'encaparris, noi, que per molt que busquis, no el trobaràs pas, aquest Gutiérrez. La creació de l'OTAN l'any 1950 i més tard la signatura de pactes de bases operatives amb els Estats Units varen fer que el sistema de fortificació deixés de tenir una justificació real o aparent. Malgrat tot, s'hi seguí treballant, sobretot fent tasques de manteniment, fins a finals dels anys 50, més per mantenir ocupats els batallons de sapadors que per cap altre motiu. L'any 52-53, la línia estava ben morta des del punt de vista de construcció. Ja no es feia res. Només que quedaven aquestes unitats que feien una mica la conservació, mantenir la dissimulació, en fi, tot això. I l'any 60 aquestes unitats van desaparèixer. Pudieron llegar hasta el 58, 1958, 56, 58 más o menos. Hemos encontrado en muchos asentamientos fechas grabadas en el hormigón. Se abandonaron sin llegarlas incluso a terminar. Estaban todas cerradas con puertas blindadas, rodeadas de alambradas y no se llegaron a terminar. La prueba la tenemos en muchos de los asentamientos en los que vemos los encofrados de madera o como en el caso donde nos encontramos, que se abandonaron los sacos de cemento. Durant tres dècades, els militars seguiren fent inspeccions i reconeixements de l'estat de les fortificacions, però al final se'n varen despreocupar del tot. Els enviaven a fer reconeixement i li donàvem unes fitxes i donaven aquest, aquest, aquest i aquest, per exemple, 10 búnkers que tenien, que sabíem repartir. Llavors el capità mirava com estaven aquests búnkers, si continuaven igual, si estaven tapats, si s'havia fet alguna cosa al voltant que no convenia, fins que fos, no? I donava informació. Però això, l'any 85, es va acabar. Vull dir que la línia, després, va quedar completament abandonada per l'exèrcit. Abandonada. Actualment, doncs, han quedat abandonades al costat d'una carretera, en un camí de muntanya. Moltes vegades són cobertes de la vegetació, cobertes per la terra, i, per tant, com que ningú ho ha reclamat, han quedat abandonades. Han passat gairebé 30 anys des que l'exèrcit deixés completament de banda la línia Gutiérrez i es desentengués dels seus vestigis. Però des de l'estament militar es manté encara el secret, quan no la negació directa de la seva existència. La primera experiència desagradable que vam tenir és que quan vam escriure a la Defensa Nacional a Madrid ens van contestar que aquesta línia no existia. Llavors, és que és perquè li deien la línia Gutiérrez i era un nom fals, o és que encara avui és un secret militar i que no es pot divulgar? El gruix de documents que donen fe de la construcció de la línia es troben dipositats a l'Arxiu Militar d'Àvila i encara avui són considerats material classificat i no poden ser consultats. Per sort, les fortificacions mai van ser armades ni varen haver d'entrar en servei. En l'actualitat, les seves restes només són freqüentades per excursionistes, caçadors o boletaires. També és cert, però, que en molts llocs no s'han estat a donar-hi les utilitats més variades. Han servit de magatzems de contrabandistes, d'estables pel bestiar, com a refugis de pastors i transhumans, de sils pel farratge, de garatges agrícoles,
d'espais per al cultiu de xampinyons i fins i tot com a habitatge per a captaires. Nik uste dut bunkerrak dokumentatzea eta katalogatzea garrantzitsua dela, azkenean gure mendietan daudelako eta gure ondarearen parte direlako, eta badut uste gainera erabiltzen aldiren zerbaitetarako, ez? Ba, helburu turistiko, kultural edo artistiko batekin erabiltzen aldirela oraindik. Des del punt de vista històric o arqueològic, els vestigis de les construccions del sistema defensiu pirinenc tenen un valor inqüestionable i resten com a testimoniatge mut d'una època marcada per l'autarquia i per la militarització de la societat. Algunes iniciatives de tipus cultural, turístic o artístic, com la del Parc dels Búnquers a Martinet, o els recorreguts guiats a les valls de Vera o del riu Aragón, demostren que amb imaginació, voluntat i treball se'n pot treure profit, al temps que es contribueix a la seva recuperació i revaloració. El Parc de Búnquers és un centre d'interpretació sobre la línia P, tracta de poder recuperar aquest patrimoni i fer-ne partícip a tots els visitants que ens venen a conèixer. Però nik egiten dudana da, nidoetan kamera ilunak sortu eta kanpoko irudiari argazkiak egin. Orduan, beraz, argazki hauek egiterakoan egin duena da, ba, lehen gerrarako erabili ziren edo erabiltzea pentsatzen zen eraikuntza batzuk, sorkuntzarako erabiltzea eta begiratoki, paisaiaren begiratoki gisa erabiltzea. Els fortins de Franco han esdevingut fites de la memòria a la vora de carreteres i camins de muntanya i formen part del paisatge històric de les terres pirinenques de frontera, amb la mateixa presència que els dòlmens i els menhirs de la prehistòria.